assignment, USS Enterprise. Commander, what are you? An android. Which is? Webster's 24th Century Dictionary, 5th edition, defines an android as an automaton made to resemble a human being. An automaton. Made by whom? Sir? Who built you, Commander? Dr. Noonien Soong. And he was? The foremost authority on cybernetics. More basic than that, what was he? Human? Thank you. Els androides són un altre element molt comú a la ciència-ficció. Aquest tipus de robots d'aparència i conducta més o menys humana ha donat lloc a personatges molt populars, com ara HAL 9000, C3PO i R2D2, i el comandant Data, i Artur Mas. M'han dit que era un robot, ja sabeu, allò fa, allò així. És tal la influència que ha tingut la ciència-ficció, que avui en dia ja no podem imaginar-nos un futur sense androides. Decir esto es franquismo. Ja siguin barrils en rodes o robots totalment indistingibles dels éssers humans, els androides sempre hi són presents. Que n'apreguin! Però com és que avui en dia tenim tants pocs androides i els que ja són tan senzills? Quines són les dificultats a l'hora de construir un androide? És per això que avui estem aquí, per parlar de robòtica amb el senyor Joseph Engelberger. M'ha regalat una tassa per prendre mate. Digui'm, Joe. Joe, vostè va ser el fundador i director d'Animation, la primera indústria de robòtica durant molts anys, no és així? Sí, però abans em vaig dedicar a crear el negoci al Tomant, no? Com és que va aconseguir fer créixer una indústria tan pionera? Sí, perquè jo crec en les persones, no? Me gusta mucho, me gusta mucho. No m'interessa. I ens podria explicar quines serien les dificultats a l'hora de construir un androide? Avui en dia, la robòtica industrial va en augment. Els robots especialitzats, en la seva gran majoria braços mecànics, són capaços de produir de manera molt més ràpida, eficient i econòmica que la mà d'obra humana. Es calcula que d'aquí uns anys els robots arribaran a substituir el 70% de persones que treballen en el sector de la indústria. Look, this is not what I do, but an idea for one of your commercials. You could see a carpenter making a beautiful chair, and then one of your robots comes in and makes a better chair twice as fast. And then you superimpose on the screen, USR, shitting on the little guy. Però construir un androide com els de la ciència-ficció, és a dir, una rèplica robòtica nostra, és una cosa totalment diferent. I was thinking it might pass the time if I created a perfectly functioning replica of a woman, capable of independent decision-making and abstract thought, and absolutely undetectable from the real thing. Why don't you? I don't know how. Per a fabricar un d'aquests autòmats humanoides, hem de replicar tota l'anatomia de l'ésser humà en una màquina. I per a començar, encara no en sabem prou coses sobre nosaltres mateixos, com per a poder construir un altre ésser paral·lel a nosaltres. Podem fabricar braços robòtics mitjançant cables i mecanismes hidràulics. Sistemes de visió artificial gràcies a les noves càmeres digitals. I fins i tot arribar a emular la locomoció bípeda mitjançant sistemes de processament avançats. Però això només és el principi. Prototips d'androides moderns ja són capaços de fer moltes d'aquestes coses. El cos robòtic de Sony, Aibo, és capaç de moviments força complexos, d'interactuar amb les persones i fins i tot reconèixer ordres, cares i objectes. Oferir-los el moro i el lloro. QRIO és un androide capaç de realitzar nombroses proeses físiques, com ara ballar i patinar, i el famós Asimo d'Honda es desplaça sobre dues cames amb facilitat gràcies als seus 26 servomotors. De tots aquests androides, però,
Només el japonès HRP2 és capaç de tenir prou agilitat de moviments com per a realitzar treballs manuals conjuntament amb un humà. Així i tot, podem veure que cap d'aquests robots és gaire útil. És la part més important la que encara som incapaços de replicar: la ment. Avui en dia, gràcies a la miniaturització de la tecnologia, podem construir xarxes neurals dins del cervell robòtic, que serveixen per a coordinar i donar ordres a totes les parts de l'autòmat, igual que el nostre sistema nerviós, però d'una manera molt més ineficaç. El que som incapaços de realitzar és una intel·ligència artificial prou avançada. La IA és el programa informàtic que controla els robots i els diu què fer a cada moment. Un programa senzill és suficient per a un robot que només ha de moure material pesant dins d'una fàbrica. Però com programar un androide que ha de viure una vida com la nostra? Com escriure dins d'un programa totes les situacions amb què l'androide pot trobar-se? Estamos trabajando en ello. És evident que això és impossible. Però llavors, com es programa un androide per a que aprengui d'allò imprevist? Un programa informàtic, per definició, determina d'entrada tots els elements amb què haurà de treballar. Però el món real, per contra, és imprevisible. Ja que no podem trobar totes les condicions que determinen l'androide, podem almenys programar-lo per aprendre en un futur. Molt bona la pregunta. Tal com veiem les coses avui en dia, sembla que la resposta és sí, que algun dia serà possible. Gràcies, Maragall. Però això crea més dilemes ètics. No és en el moment en què fabriquem un androide així que haurem creat vida? Construint androides, podrem aprendre moltes coses sobre nosaltres mateixos. Però és ètic concedir la vida aleatòriament i després treure-la? Tindríem dret a apagar un androide quan fos obsolet o esborrar de la memòria, tal com passa a Blade Runner? Vostè fa retòric. És una cosa que haurem d'afrontar en el seu moment. I've seen things you people wouldn't believe. Attack ships on fire off the shoulder of Orion. I watched sea beams glitter in the dark near the Tannhauser Gate. All those moments will be lost in time, like tears in rain. Time to die. Bé, moltes gràcies. Això és tot. Bé, per cert, abans que se'n vagi, li agradaria col·laborar en una petita investigació sobre Tilson. Què haig de fer? Només una petita terapeniació cerebral. És insuperable.